I el Pere. Sí, jo vaig anar a la casa d'ells, al pagès allà a Quirpina. I després tenia la granja, la tenien a Santa Coloma. Santa Coloma de Cervelló. És el carrer Santiago Apóstol. Què esteu dient? Que hi havia la vaqueria? La vaqueria. O sigui, el que és la cantonada de Santiago Apóstol a Holanda, La Holanda, sí. hi havia la Valleta, que era un súper, una botiga de menjars, o sigui, tot el que era menjar. I l'altre costat estava espera que me'n recordi, com es deia? La Vida. No, la Vida no. Vivia a la Torre, més sí, amunt. però estaven al Roc, les germanes del Roc, on estava la tenda, sí, que era la botiga que el venia. Roc, sí, el Roc era. La Magdalena era el Roc. No, però ella... El Roc era amic del meu germà Joaquín. Sí, però la mare o la filla, no sé qui era, es deia Valleta. La més gran d'elles. Seria més, jo ja no la vaig conèixer. Sí, el Roc, el pare és el Roc. El Roc, sí. El Roc sí que el vaig conèixer. Tenia la botiga de l'altura. Jo allà anava i portava el pa, sí. em treien fuet, el que van dintre el pa, I l'altre estava... portava l'altre pa cap al Lluís Vives, que era el sí.